En Rajoy no és el mateix que el Rubalcaba. Bé, no sé si és el mateix. El que sí sé, i vosaltres heu de saber, i heu d'explicar que ni un ni l'altre és bo per Catalunya. Que ni un ni l'altre ens convenen al nostre país. Hem de preguntar al senyor Rajoy i al senyor Rubalcaba si és que Catalunya ha de continuar sent de segona, si és que nosaltres no tenim els mateixos drets que els altres, si és que nosaltres no tenim dret a autovies gratuïtes, si és que nosaltres no tenim dret a que hi hagi un aeroport com el del Prat que funciona amb autonomia, a que hi hagi un port com el de Barcelona que puguem gestionar des d'aquí, si nosaltres no tenim dret a rebre allò que és nostre, si s'ha de continuar malgastant amb trens d'alta velocitat que hi van quatre gats, si s'ha de continuar gastant els nostres diners en aeroports que no hi ha avions. Nosaltres que visquem aquí, parlem, torno a dir, la llengua que parlem i que ens interessa que els nostres fills puguin pujar i tinguin assegurat el futur, necessitem més recursos per atendre les nostres necessitats, per ajudar els emprenedors, per ajudar aquella gent que pateix, per complementar les pensions de les vídues, que són molt baixes. Per això proposem el pacte fiscal.